Aurural és un projecte europeu finançat pel programa Horizon 2020, pioner en la digitalització d'entorns rurals. Amb el suport del clúster de la bioenergia de Catalunya i Aigüesol, impulsa solucions digitals per optimitzar processos de dades al sector de la bioenergia, fomentant l'economia circular de proximitat. Aquesta iniciativa aposta per la identificació i traçabilitat de la biomassa i el desenvolupament de nous models de negoci que redueixin l'impacte ambiental. El projecte pilot d'Aurural s'ha posat en marxa a la regió vitivinícola del Penedès, aprofitant els processos existents per a l'ús de la fracció de biomassa agrícola, com ara la poda dels sarments, per generar bioenergia. Arrencava amb una identificació clara de les necessitats del sector mitjançant consultes amb empreses, administracions públiques i altres actors, per continuar amb la cocreació de solucions digitals per optimitzar processos i gestionar la biomassa de manera eficient i el desenvolupament d'eines innovadores que impulsen la digitalització i la sostenibilitat al sector. El projecte conclou amb la validació de serveis i l'obtenció de dades tangibles. Aurural ha desenvolupat 3 eines digitals que transformen el sector de la bioenergia. Bioenergis és un sistema GIS amb dades d'interès sobre el sector de la bioenergia que analitza dades geogràfiques per tal d'identificar les potencials zones amb fonts de biomassa i actors rellevants de la cadena de valor per tal d'optimitzar-ne la seva gestió. Bioenergy Traces és una eina que assegura la traçabilitat completa de la biomassa, des del seu origen fins al consumidor final, generant certificats de sostenibilitat d'acord amb els estàndards i esquemes de mercat. I Bioenergy Pre-Project, que permet analitzar la viabilitat de substituir sistemes energètics tradicionals per tecnologies de biomassa, generant informes amb els principals indicadors d'inversió per facilitar la presa de decisions. Aquestes eines fomenten la transició cap a energies renovables i ofereixen solucions pràctiques per millorar la gestió de recursos, la sobirania energètica i la reducció de l'impacte ambiental. Aurural no només transforma el sector de la bioenergia, sinó que també crea oportunitats per a un futur més sostenible. Junts, impulsem la innovació i dinamitzem les nostres comunitats rurals.